Calaixera, element decoratiu destinat a desar diferents objectes i elements. Ara resulta que també és un magazín radiofònic. Avui a la Calaixera estem d'estrena i com ens agrada estrenar coses a la Calaixera. Nova secció, una secció mensual que en principi, si res no canvia, o depèn de l'actualitat i del contingut, ens acompanyaran el primer dijous de cada mes. Terra i taula. Per començar, potser ja ho sabeu, ja ho hem explicat en algun cop, és una unió de productors, de cuiners, de cellers i té molt bona pinta. Per començar i per presentar-ho, vaja, tenim a dos dels seus impulsors, tot i que hi ha una bona colla al darrere, però són dos que tenen una part visible important i que s'encarreguen a fer una mica la tournée de mitjans de comunicació, tot això em fa l'efecte. Jaume Soler, què tal? Molt bon dia. Dels Cassols del Montmell. Doncs sí. T'has fet un fart aquests dies, de recórrer mitjans de comunicació, paio? Bueno, si no aprofitem ara, la nostra campanya és molt concentrada. Ara hem d'anar a tope i després durant l'any ja ens estirarem. I tant, ja fas ben fet, ja. I també per presentar la secció i tot aquest projecte de Terra i Taula, un cuiner, en David Bernet, bon dia. Del Vell Papiol, de Calafell. Sí, correcte, per parlar una mica de cuina del calçot. Perquè, de fet, parlarem d'això, parlarem d'aquestes jornades que esteu portant a terme ara mateix, que acabeu de començar, com aquell qui diu, que són jornades del calçot. I heu pensat de fer moltes coses, que us ho explicarem, un taller, una visita... És a dir, que la gent estigui a la White perquè podrà descobrir moltes coses. Però anem pel principi, si us sembla, i presentem una mica tot el projecte en si. Terra i taula. És un projecte molt jovenet, com vosaltres, que veu presentar tot just ara al novembre, si no tinc mal entès. Sí. Vull dir que és de recent creació i mica en mica encara ho anem composant, això. Qui m'ho explica, què és Terra i taula? Doncs mira, jo mateix. Terra i taula, com bé dius, va néixer al novembre, és a dir, portem tot just uns mesos de vida, i la idea era d'ajuntar-nos productors, cuiners i cellers elaboradors de vi. Per què aquests tres organismes? Doncs bé, perquè creiem que és la unió natural, és a dir, els productors intentem fer un bon producte, que els cuiners són els professionals que amb el seu saber saben elaborar-ho de la millor manera possible, i regat amb els vins, està clar, vull dir, un bon menjar ha d'anar ben maridat. Vull dir que agraïm doncs, als cuiners que tinguin aquesta sensibilitat per trobar un bon producte. Aquí al Baix Penedès en fem, i bé, la relació que hi ha és molt directa, molt propera i molt fonamental. És a dir, els cuiners saben transmetre, o almenys aquest és l'objectiu, no? Transmetre a la gent què poden fer amb els productes que tenim aquí, com elaborar-los, donar-los idees i, bueno, treballar en aquest sentit. Clar, és una complicitat que hi ha de ser-hi, que Correcte. ja hi és i que ja hi era, però que si es potencia i a més es nodreix amb activitats, propostes i iniciatives, encara millor. No, David, com a cuiner en aquest cas? Correcte, i és a l'inrevés que diu, no, sapiguent aquest producte des de l'inici, com s'ha produït, què hi ha darrere, quin és el treball diari que té aquell producte i com s'ha elaborat, doncs els cuiners podem transmetre tota aquesta essència que els productors van iniciar, no? Que al final som uns comunicadors més del que fan aquesta gent, que fan uns productes de qualitat extraordinàriament bons per la cuina. Hi ha una cosa que a mi m'entusiasma de debò. Un cop em sembla que en altres aspectes ja ho he explicat, però és de debò, que en temps de crisi, quan sembla que tothom es dona cops de colze, que hi ha competència en restauració, no cal ni dir-ho, hi ha molts restaurants i a vegades sembla que hi hagi com un cert mal rotllo, i aquest tipus d'iniciatives ens demostren que no, que al contrari, que la unió fa la força i que aquest tipus d'iniciatives pot ajudar encara més, no només, per suposat, l'objectiu principal, que és enaltir els productes de la comarca, sinó intentar sortir una mica d'aquest atzucat que tots plegats hi estem ficats, no? I perseguiu molt aquesta filosofia, també, Bé, la veritat és que jo no sé si és que hem coincidit en filosofia o en caràcter de tots els integrants, però realment la nostra filosofia és exactament el contrari del que deies, no? Vull dir, ni competència ni res, al contrari. Clar. Entre tots tenim objectius comuns, entre tots podem fer unió, podem fer força, ens podem donar cops de mà, i els uns podem o estem intentant promocionar els altres, és a dir, que de competència sí que es diu que la competència és bona perquè t'ajuda a avançar, però creiem ben bé, sincerament, el contrari, no? Que qui camina sol va més ràpid, però qui camina acompanyat arriba més lluny. Vull dir que realment aquesta unió ens dona molta força. O quedar-se amb les coses bones de la competència, no? La Correcte. competència té coses bones, no tot és negatiu, i s'ha d'aprofitar aquestes coses bones. I que moltes vegades un de sol no pot arribar a tot arreu, i amb la competència pots competir o et pots complimentar, i creiem que ens complimentem molt a nivell de restaurants, de productors i de cellers. D'acord, no, David, amb el que he dit? Sí, la idea és compartir, no? En compartir s'avancem, no? I de fet, de debò, mirat des de fora, jo que ja fa un temps que ho segueixo,
professionalment parlant, perquè ja hem vist notícies i hem fet entrevistes amb vosaltres. De debò, retransmetreu una energia molt bona, un bon rotllo, que sou gent jove i que teniu ganes de donar a conèixer, i a més amb aquesta simplicitat, de dir, doncs, ensenyem els nostres productes, elaborem aquests productes, ho reguem amb bons vins, no? I surt una cosa fantàstica i perfecta, i és una energia que de debò, almenys jo des de fora, la percebo, i per això m'agrada que estigueu aquí i que feu aquesta secció mensual. Correcte, parlarem de tot el bo que té el Baix Penedès. I tant, que són moltes coses. Moltíssimes. Feu una cosa, vosaltres sou la part visible, o els que us heu bellugat més aquests últims dies, pel que sigui, amb mitjans de comunicació, però hi ha molta gent al darrere. Que me'n fareu 5 cèntims de qui forma part de Terra i Taula, per fer justícia també amb ells? Per descomptat. Mira, si vols començo jo mateix amb els productors. Els productors integrants són en Joan Martí, d'aquí del Vendrell, de la formatgeria Marvall, en Daniel Mercader, del Camp de la Sort, de Bonastre, en Marc Pardo, de l'Hort de la Tona, que és aquí al Vendrell o Sant Oliva, en Jordi Pasqual, que és el que produeix l'oli Torclum, de la Bisbal del Penedès. Considerem com a productor l'Enric Roca, dels cellers Augustus Fòrum, per la part de vinagres, i jo mateix, en Jaume Soler, del Calçot del Montmell, de la Juncosa del Montmell. Com a cellers tenim en Xavier Vidal, que representa el celler Geneventura, d'aquí del Vendrell, l'Eduard Pier, del celler Sicus, de Bonastre, repetim l'Enric Roca, en aquest cas com a celler, d'Augustus Fòrum, d'aquí de Sant Vicenç del Vendrell, i en Massimo Marchiori, del celler Partí de Creus de Bonastre. Com a cuiners doncs, tenim en Jordi Guillem, del restaurant L'Omam de Segur de Calafell, el Josep Pasqual, de l'Ull de Llebre, de Bisbal del Penedès, en Jordi Martínez, del restaurant El Bosc de Banyeres, i jo mateix, el David Bernet, del restaurant Vell Papiol de Calafell. Perfecte, doncs tot aquest grup de gent, amb l'expectativa que s'hi uneixi més gent, o com va això? Ja previst, o no, de moment heu engegat i el que vagi sorgint, o ja idea d'anar ampliant? Bé, les portes sempre estan obertes, el que passa, bueno, tot s'ha de començar, sí que som un grup que es pot entendre que és reduït, però bé, per començar val més pocs, i a veure si som capaços de fer-ho funcionar. Esclar, estem parlant que això fa molt poquets mesos que funciona. Hem de prendre un rodatge i, per descomptat, tant de bo molta gent doncs, comparteixi els nostres objectius i tingui inquietud en adherir-se. Però sí és cert que primer hem de ser capaços de fer funcionar la màquina, i un cop siguem capaços i ens veiem en cor, doncs encantats. Tant de bo fóssim tot el Baix Penedès aquí dins integrats. No, i tant, pas a pas, I després també una persona que també que a vegades ens degem, que és el nostre padrí, no? Que també és cuiner, que és el Xavier Mestres, que és un reconegut cuiner i que actualment és president de l'Institut Català de la Cuina, i que també té aquest apadrinament amb nosaltres de consell, de dir-nos, d'aconsellar-nos com podem treballar, com podem funcionar, i a nivell de la cuina també. I de fet tindrem alguna sorpresa amb ell, que tindrem una col·laboració molt important, que us avançarem més endavant, però ja estarà molt actiu el Xavier Mestres amb aquest col·lectiu. La intenció és aquesta, un cop al mes aquí a la Calaixera en explicar les activitats, aquestes iniciatives i tot allò que porteu a terme. Ja ho explicarem quan arribi, doncs, la participació de Xavier Mestres. Una de les primeres activitats que vau fer va ser sobre l'oli, si no recordo malament. Oi que sí? Sí. I que va anar prou bé. Bé, com bé dèiem, vam néixer al novembre, i properament, doncs, novembre-desembre és quan hi comença a haver l'oli novell, i aprofitant doncs, que tenim un productor que fa un oli fantàstic, que és en Torclum, doncs bé, ens va semblar propici començar les jornades amb l'oli. Van ser tot un èxit, es va seguir una miqueta un patró d'unes jornades als restaurants, on es promocionava, s'ensenyava l'oli, en Jordi Pasqual va anar als restaurants a conversar amb la gent, a explicar-los els misteris de l'oli, a fer una cata d'oli, és a dir, a transmetre a la gent què és l'oli, com es produeix, quines diferències hi ha i com saber-lo diferenciar. També vam fer un taller de cuina, una visita a la finca. Bé, es van fer diverses activitats que la gent va respondre molt positivament. Clar, és que estem parlant, és això, parlem d'oli, clar, estem parlant de productes fantàstics i que tenim a la comarca i al nostre voltant, i que no està gens malament en quan que un recordi que són grans productes i es poden fer grans coses, no? No, home, i gràcies als cuiners que tenim, molta gent va descobrir que l'oli no només serveix per amanir, sinó que es poden fer carmels d'oli, polvorons d'oli, és a dir, infinitats de coses que molta gent va quedar realment parada, no? David, de fet, l'oli, això és la base, no? No només de la cuina mediterrània, com es vol vendre, i que realment ho és, però realment és una gran
gran base per elaborar grans plats, l'exemple que ens deia el Jaume. Clar, no? sí, en tots els plats hem d'incorporar, no, l'essència aquesta de l'oli, que com ben dius tu, doncs és la base de la cuina catalana. Parlem del moment, si us sembla, anem a conèixer aquestes jornades del calçot que justament heu començat. Bé, de fet, fa 2 setmanes va haver-hi la gran calçotada de Valls, que diuen ells, que són els que donen el tret de sortida a les calçotades arreu. En Jaume sempre té un paper important a la calçotada de la Valls com a productor de calçots. Aquest any vas quedar segon. Sí. Sí, no, però ara ho anava a arreglar, perdona. Sé que m'ha sonat una mica negatiu, No. Vull dir que... Escolta, el segon és el que va darrere del primer. Ara no sé com arreglar-ho ara, No, però ho volies donar com a bon crèdit, És a dir, el Jaume fa molts anys que guanya el primer premi. Un cop hi has quedat també en segona posició, no em tinc mal entès. Mai? Fins ara o guanyava o no guanyava. Ostres, en segona posició, però bé, tenint en compte que és Valls, tenint en compte que és una festa molt consolidada, que hi va molta gent, no és una mala posició. Va guanyar 4 anys seguits, Per això, amb el futbol, el Messi ja en porta 4, a veure el pròxim què farà. Esperem que no sigui un mal presagi. No, home, no. Va anar bé o què, Jaume? Sí, molt bé, el que passa que és això, no? A tots ens agrada guanyar, però bueno, hem guanyat 5 vegades el primer premi, 4 de consecutives. Això no ho havia fet mai ningú. Vull dir que ja n'estem molt satisfets. I un segon lloc, malgrat sembli desmereixer, és... Bueno, jo n'estic molt orgullós. No, i tant. No sempre es pot guanyar. Com bé deia, doncs un segon és el que va tot just darrere del primer, és a dir, que a vegades les diferències poden ser incipients i el que va guanyar era un just mereixedor. Per tant, escolta'm, l'únic que hem de fer és esperonar-nos a l'any que ve i intentar torna a revalidar el primer. Clar. No, i a més, ho dic moltes vegades, quan parlem amb el Jaume, que és això, són calçots a Valls, que ja tots coneixem terres avall, com els agrada, doncs, les seves coses, no? Reus, etc. I a Valls, doncs, això, no? Que vingui un senyor del Montmell i guanyi el concurs de cultivadors de l'ADO de calçot de Vall, clar, dius, molta gràcia tampoc els ho devia fer. No, de fet, veia quan hi ha algun comentari del tipus aquest any no tornem a guanyar, que has tornat a venir. Bueno. Però no, jo penso que està molt bé que sigui algú altre que també guanya, no? Perquè si no al final... Clar, i suposo que la valoració és molt subjectiva, entre cometes, no? Clar, que es valora en un concurs d'aquestes característiques? En concret i fins ara es valora tot a nivell visual, és a dir, que el calçot estigui sa, que tingui una bona sanitat de fulla, una fulla maca, que l'arrel sigui també, doncs, una bona arrel, que el calçot sigui recte, sigui homogeni, sigui tendre, a nivell de textura, que no sigui fibrós. Es valoren molts paràmetres, inclús. Bueno, de fet, el jurat van amb un peu de rei, vull dir que alerta, no? No és només allò un cop d'ull. Sí. Clar, arriba un punt en què sí que la diferència entre uns i d'altres pot ser molt evident, però a vegades hi ha casos que la diferència és mínima, és molt sutil, llavors s'ha d'anar a buscar mirar molt prim. Clar. Sembla ser que en els propers anys s'està intentant valorar la possibilitat de, a més d'aquestes valoracions físiques, incorporar-hi, doncs, la part més organolèptica de degustacions. Estaria bé, no? Sí, el que passa que sembla molt senzill, però primer s'hauria d'establir un protocol, és a dir, de quina manera els podem valorar tots per un igual. És a dir, en el vi, per exemple, un panell de tasta està molt tipificat, però en el calçot això és nou. El calçot fa molts anys que en mengem, però no és una tradició tan antiga, poc més de 100 anys. I que si està començant a treballar i a professionalitzar, doncs en fa menys. La Fundació Miquel Agustí, ara aquest darrer any, ha establert un protocol de com fer un panell de tast. És a dir, que ja tenim un primer començament de cap on anirà això. Bé, doncs és un punt de partida, home, estaria bé, no? També a part de la part física, doncs, tastar-los, no? I veure què tal són, que siguin... Home, no sé què marquen aquests planells de tast, però suposo que siguin dolcets, no? Que no siguin fibrosos, que no hagin fils... El que es busca en el calçot és això, és que, a part de que pugui ser, doncs, homogeni, etc., el que es busca, bàsicament, és que sigui quan més dolç millor, i quan menys fibrós millor també. Clar. És a dir, que no faci aquells fils, que sigui tendre, que no tingui gustos o olors estranys, que moltes vegades pot tendir a tenir un gust, doncs, o aflorit, o clar, hem de pensar que és la part comestible està sota terra, i a vegades, doncs, si hi ha hagut massa humitat o massa aigua pot donar alguns sabors estranys. Clar. El que sí que he pogut demostrar és que allà al Montmell, a la Juncosa, hi ha bon terreny per plantar calçots.
Bé, no és el típic terreny d'horta que hi pugui haver a les zones planes i fèrtils. Clar. És un terrer diferent, però sí que ens dona unes característiques especials. I, bueno, precisament és el que defensem, no? Que el terrer de la Juncosa és de muntanya i li confereix unes característiques pròpies al calçot, que són les que intentem que la gent gaudeixi. Clar, doncs res, a gaudir-ho i això, i més en proximitat encara més, eh? Que ho tenim a tocar de casa, això, d'aquí a la comarca. La muntanya, però aquí mateix. Per això mateix, això mateix. Doncs fem una cosa, ara que ja també hem quadrat els calçots del Montmell, que són bàsicament els ítems d'aquestes jornades del calçot, en què consisteixen? Què heu pensat? Què fareu? Bé, les jornades les van començar aquest dia 1 i llavors fins al dia 17 als restaurants que formem part d'aquest col·lectiu, doncs els cuiners han preparat diversos plats en què aquest calçot extraordinari serà el protagonista dels seus menús o de les cartes, no? Llavors el podran trobar amb diferents tipus de coccions. O sigui, és agafar aquest producte i introduir-lo a la cuina. I a través de la cuina buscar-li el màxim possible de coccions, no? Des d'escalivats, al forn, confitats, utilitzar-lo com a sofregit, perquè a vegades s'oblida que és com una ceba, no? I a més una ceba, aquest punt dolç que diu que té ell, doncs va molt bé per algunes elaboracions, per fer farcits, una carn farcida de calçot, qualsevol, no? O sigui, si el calçot és un d'aquests productes que s'ha centrat molt en una festa, no? Clar. Però té molt de joc, i ho ensenyarem també amb el taller de cuina, però també amb els plats dels restaurants, doncs veure aquest joc, que no queda només amb el calçot, diguéssim, fet a la flama, no? Amb el sarment, sinó que té molt de joc. Clar. Llavors aquesta és la funció dels cuiners als restaurants, no? Perquè, de fet, el calçot ha fet fortuna amb això, amb aquesta manera de fer, no? De germanor, de trobar-se, de festa i de menjar-se'ls, però clar, gastronòmicament no seria la millor manera de treure tot el potencial del calçot, no? Clar, són fets a la brasa, i, bueno, brasa no, perdoneu, a la flama, però bé, poca cosa més, no? Suposo que si agafes la matèria prima i l'elabores a la cuina és quan pots treure tota la potencialitat que tindria el calçot, no? Correcte, i a més aquest tret característic que el fa diferent de la ceba, no? Però si ja entenem aquest punt de dolçor que té, doncs ja li pots anar buscant els punts correctes per aquell plat, no? I aquest taller de cuina, on es farà, com es farà? Doncs aquest taller de cuina el farem el dimarts 19, aquí a Vendrell, no sé si la gent coneix ja l'aula Plitec, que és un centre de formació que teniu aquí al carrer Albinyana, del Vendrell, i llavors és un taller que farem a la tarda. Llavors el que farem els cuiners, en una primera part, és explicar tècniques culinàries, no? Tot això que dèiem, doncs que el calçot el podem agafar, el tenim a partir de cru, doncs de buscar diferents tipus de coccions. Aquests tipus de coccions que explicarem en el taller els aplicarem amb uns plats, no? Doncs podrem fer un flam salat de calçot, uns peus de porc farcits amb calçot també, confitat, podrem fer una crema de calçots, no? I tot això utilitzant també els productes de la resta d'integrants. O sigui, el protagonista és sempre el calçot, no? Però tant als restaurants com als tallers el que intentem és al mateix temps donar a conèixer a tots els productes, i veurem que al final els millors companys de viatge del calçot, no? O de plat, són els mateixos productes de què disposem de la comarca, no? Clar. I serà impartit pels cuiners de Terra i Taula, pels quatre cuiners. Per tots quatre ho fareu. Sí, normalment s'ho passem molt bé, ens ho vam passar molt bé el que vam fer el de l'oli, la gent va estar molt contenta perquè intentem molt amb aquest taller, és un taller dedicat diguéssim, a la gent, a la gent que li agrada la cuina, a la gent que li agrada la gastronomia, en què parlem de gastronomia, parlem de cuina, parlem de producte, intentar resoldre aquells dubtes que puguin tenir, de com agafar un calçot, com tallar-lo, com fer o sigui, molt pràctic, no? Que la gent s'emporti a coses que pugui fer. El que no pretendrem fer és fer receptes molt complicades que després no puguin, no? O sigui, és això, que després també sempre intentem acabar el taller amb una part creativa, amb el calçot, que igual al mateix temps que ho vam fer amb l'oli ho farem amb tots, no? En aquest cas doncs farem una tapa de calçot que fumarem, diguéssim, in situ el calçot amb un altre producte, no? A través d'una campana afegirem el fum i li donarem aquesta essència, aquests records que té la calçotada, sense ser una calçotada, no? Doncs això ho acabarem així, no? Sempre intentem acabar amb aquest punt creatiu, no? Que els cuiners podem donar amb el producte. Però el taller de cuina està molt destinat a utilitzar el calçot de moltes maneres. Una confitura de calçot, proveu. Feu calçot, ho talleu, i amb un 10% del seu pes, o sigui, si feu 1 quilo, doncs fiqueu una mica menys de 100 grams, perquè ja té aquest punt dolç, doncs fer una marmelada
de calçot suaument, que es vagi coent sense res més, calçot, el sucre, agafeu un formatge d'aquí Vendrell, de la formatgeria Marvà i del Joan Martí, gratineu, fiqueu aquest punt de calçot i a gaudir-lo. Marxem, jo me'n vaig, ja vaig tirant, d'acord? I ja me'n vaig a buscar-ho, això. Ostres, clar, no deixa de ser una ceba. Clar. Sí. No deixa de ser una ceba que està calçada, no? D'aquí calçot, que es va enterrant a mesura que va creixent i per això té aquesta arrel tan llarga blanca, bueno, si seria arrel o en el cos, no?, per entendre'ns. Sí. Però clar, si substituïm aquestes receptes tan específiques al calçot i tan ben trobades, però clar, si canvíssim també qualsevol recepta que tingués com a ceba tendra la protagonista, ho enriquiríem encara més si afegíssim calçots, per exemple, no? Correcte. També el cap, no sé, Sí, no, correcte. A cuina és això, a cuina és agafar el producte, valorar què ens aporta aquest producte i potenciar-lo. I no tenir por, sobretot no tenir por, que a la cuina és una qüestió de, no, com científic, no? Un dia t'equivoques, ja saps que t'has equivocat, proves un altre, no? És error, hipòtesi, error, fins que trobes el resultat correcte. Qüestió és atrevir-se. Sí, els científics diuen assaig-error. Bueno, no passa res, sempre tenim a casa un quilet d'arròs o el que sigui, que si hi ha una urgència, un arròs bullit, una mica de tomàquet i hem sortit del pas, Bé, recordem, aquest taller serà el dimarts 19 de febrer, entre 2:15 de la tarda i 2:45 aproximadament, suposo que l'horari no és tancat perquè sempre us podeu allargar més o menys segons la participació com es desenvolupi, i les persones que vulguin participar s'han de dirigir directament a Plitec, veig, oi? Millor? Sí, o al nostre correu. Val, de Terra i Taula. Correcte. I aquest taller, a més, estarà el Jaume Soler, que ens explicarà, és que el maco d'això de la cuina és que mentre cuinem ens expliqui per què aquell calçot ha aconseguit aquesta dolçor, quines són les característiques, no? I en aquest cas sempre el taller el fem amb el productor, que és aquesta unió que busquem, no? I acabant degustant tot allò que prepararem i ensenyarem, no?, amb el celler, que en aquest cas serà el Màximo de Bonastre, doncs buscar el maridatge perfecte de producte, cuina i vi. Si feu i desfeu, al final s'ha de tastar, si no malament, Clar. Si no malament. Bé, hi ha places limitades, la gent s'hi hauria d'afanyar, no?, perquè sigui una sessió còmoda. Sí, correcte. Ja hi ha gent apuntada i les places són limitades perquè l'aula és mitjaneta i també entenem que volem fer-ho el millor possible i que la gent ho pugui aprofitar el major possible, no? Llavors farem aquestes places limitades. Perfecte, doncs queda clar. 19 de febrer, aquesta cuina del calçot del Montmell, amb la participació dels cuiners de Terra i Taula i el Jaume, que si voleu preguntar com es cultiva un calçot o alguna curiositat o alguna cosa, doncs li podeu preguntar perquè tindreu l'oportunitat de tenir-lo al davant justament aquesta jornada. No s'acaba aquí aquesta jornada, feu més coses encara, Què fareu després? Bé, la traca final o la clausura de les jornades del calçot s'acabaran amb una visita a les finques on conreu el calçot. Això serà el diumenge 24 de febrer. En principi l'hora de convocatòria és els vols de les 10:30 i, bueno, la visita pot durar, és difícil dir, però unes 3 hores aproximadament. I el que farem és una visita guiada en el camp per explicar, doncs, què és un calçot, com es conreua, que molta gent, doncs, pot desconèixer o... Bueno, intentarem aprofundir una miqueta en el conreu, en els secrets, les característiques, i intentar transmetre tots els detalls del cultiu del calçot. Perfecte. Seguidament, i aprofitant el vincle que hi ha entre els calçots, la vinya, els sarments, el foc on es couen els calçots, i aprofitant que allà mateix hi ha una vinya, i que jo doncs, també soc viticultor, farem una petita demostració pràctica amb explicacions teòriques d'una de les feines que ara estem fent a la vinya, que és la poda. No sortirà la gent sapiguent podar, però sí que explicarem una miqueta en què consisteix, que no és tan senzillament com tallar branques, sinó que tot té un perquè, intentant buscar doncs, una forma de la planta, una sanitat, una producció més elevada, una producció més de qualitat. Bé, entranya certa dificultat. Bé, doncs curiós. És complicat, jo he fet la poda i estàs davant del cep i et diuen on podaries. Complicat, perquè t'està jugant la qualitat, la producció, la sanitat i, com diu ell, la formació. Vull dir que sembla que els viticultors ho expliquin com algo, però és molt curiós. Jo us recomano, que ho he pogut viure, de fer una classe o ensenyar el que és la poda, no? Perquè és fantàstic. Doncs bé, una bona oportunitat en aquestes jornades per conèixer justament com es fa això. Sí, aprofitarem això, no? Sabrem més dels calçots, d'on surten els sarments o com els hem d'aprofitar. Perfecte. I al final, doncs bé, com sempre, acabarem amb una petita degustació de les elaboracions que els cuiners de Terra i Taula faran
perquè no es pot marxar veient calçots sense haver-los tastat. Farem una degustació amb un maridatge de vins de terra i taula i acabarem aquí la festa. Molt bé. Doncs la gent que s'hi vulgui apuntar, com ho ha de fer, Jaume? Doncs bé, les places també són limitades per garantir que la gent, tothom pugui gaudir en plenes condicions, i els que es vulguin apuntar a través de Terra i Taula trobaran el correu, que és info@terraitaula.cat, i en allà es poden reservar les places. Fantàstic. No ho hem dit, és això, aquesta pàgina web és molt útil i trobaran molta informació actualitzada de les jornades que aneu fent, telèfons de contacte, correus electrònics i... un disseny molt xulo, terraitaula.cat, i aquí trobaran la referència a tot això que hem explicat i que anirem explicant cada mes. Sí, i que la gent s'hi pot anar connectant perquè és una pàgina potser molt senzilla, molt clara, però que és molt viva. No, i tant, i tant. Anem publicant articles, es van penjant les novetats, les activitats que s'estan fent, a banda de que la gent podran conèixer tots i cadascun dels integrants. És a dir, aquí donem molt de valor a les persones i a la seva manera de treballar, per descomptat. Hi ha una fitxa individualitzada per a cada productor, per a cada restaurador, per a cada celler, i així la gent ens poden conèixer una miqueta més. És a dir, posen cara en aquell restaurant o posen cara en aquell celler. Bé, és una pàgina que jo penso que és interessant i no només convida a entrar-hi una vegada, sinó a anar repetint per... Diverses vegades. A més, trobaran receptes, no? Durant totes les jornades, doncs en aquest cas amb el calçot, doncs cada cuiner elaborarà una recepta que serà diferent, evidentment, a la que se fan al taller de la cuina, no? Diguéssim, però que trobaran publicades. Ara, dintre de poc, doncs, publicarem la primera recepta, sempre buscant que hi hagi un entrant o dos entrants, un de calent o un de fred, una carn, una peix, en algun cas, si es pogués un postre, es ficaria un postre, no? O sigui, és una pàgina viva on també és un punt de trobada a la gent que li agrada la gastronomia, no? Perquè aquestes receptes també van amb un maridatge, diguéssim, del vi que li aniria bé amb aquell plat, no? O sigui, és un punt de trobada de la gastronomia, dels vins, dels productes i sobretot també de cuina. Terraitaula.cat. Correcte. És molt senzill de memoritzar i molt senzill de trobar. Ho deixem aquí, nois, que no tenim més temps. David Bernet, de Restaurant Vell Papiol, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I Jaume Soler, dels Calçots del Montmell, també moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. Ens retrobem d'aquí 30 dies, més o menys, el primer dijous de proper mes, de març, i en parlarem de més coses. I tant, més coses hi haurà.